Amb el permís de la Copa arriba la penúltima gran batalla per al Sabadell d'aquest estrany i alhora inoblidable 2020. Inoblidable, entre d'altres coses, pel gloriós ascens a segona, una gesta que van viure tant al centre d'esports com el rival d'avui, el Cartagena. Ara bé, ningú va dir que la Lliga Smartbank seria un camí fàcil i així estan els dos equips, lluitant per la permanència. Dos rivals directes cara a cara i, per tant, una jornada més, 3 punts vitals en joc, una cosa que ja sembla que sigui el pa de cada dia. Això és el de sempre, has de sumar sempre. Una situació que el Cartagena va sumar els 3 punts l'altre dia, a casa no estan fent el resultat que volen, però cada dia i cada setmana has de sumar de 3, però no, perquè no aconseguiràs la salvació amb 14, ni amb 17, ni amb 20, ni amb 23, ni amb 29, ni amb 35. El Sabadell paga el 0 de 15 del principi de temporada amb aquelles derrotes contra equips com Rayo, Mallorca, Espanyol o Mirandés. Coincidència o no, aquests conjunts són els que han complicat la vida als departamentals. Venien de sumar tot just un punt de 18 abans d'aconseguir un triomf balsàmic a Màlaga. Una petita bombona d'oxigen que els permet, per exemple, tenir 5 punts més que el Sabadell. Yo creo que la semana después de un buen resultado pues nos ha servido para estar más tranquilos a la hora de trabajar, que al final es lo importante, siempre lo digo, la prioridad el grupo, es lo que queríamos. Creo que habíamos hecho méritos durante estas semanas de poder haber conseguido la victoria antes en alguno de esos partidos. Avui Hidalgo compleix l'últim partit de la sanció que se li va imposar. A 2:15 comença a rodar la pilota, a les 8 ens hi posem el Sabadell en joc.